Els cavalls perxerons anunciaven el pas de la mort, amb la música monòtona de campanetes i picarols i ferradures de ritme cansat. En la meva infància la mort caminava lenta. Era una fantasia pintada de negre. Els cavalls negres, la carrossa negra amb el taüt a la vista i un seguici de cotxes negres i gent caminant vestida de negre. Només, de vegades, un petit taüt blanc tallava l'aire com una escletxa profunda, com un úter que volgués expulsar la vida més enllà del misteri. Els meus ulls interrogaven, oberts com les cúpules de les catedrals, tots senyalant amunt, amunt, amunt. I no era sinó al davant que passava la pregunta de dolor quiet. I no era sinó al davant que el misteri traçava el límit de l'home com un horitzó que no es pot tocar. I no sabia que havia un cementiri tan a prop. Potser la processó es desfeia més enllà del tombant, esmicolada amb milions d'àtoms, barrejada amb l'atmosfera crepitant de les torres d'alta tensió. Ara vaig sovint a desar una rosa blanca al columbari del pare, i és aleshores que torno a sentir les campanetes i els picarols i les ferradures de ritme cansat dels perxerons negres.